molt de temps, en un poble de les Terres de Ponent, va néixer una llegenda que avui en dia encara la seva gent la recorda. Segons la tradició, el regne de Puigverd de Lleida estava amenaçat per la maledicció d'una bruixa, que amb el seu drac ferotge atemorien tots els seus vilatans. Primer el drac va començar a menjar-se els ramats i cultius dels agricultors i pastors del poble. Però aquesta bèstia estava molt afamada i va acabar pràcticament amb l'aliment dels veïns. Desesperats, els vilatans van decidir d'anar a parlar amb el rei i van acordar que entregarien la bèstia a tota aquella persona malalta, lladres o qualsevol malfactor que pogués distreure la terrible fam de l'animal. Però tot va ser en va. Al veure que el drac es menjava tan sols la gent humil i destrossava tan sols els cultius dels pagesos, no pas els del rei, aquests decidiren reunir-se per trobar una solució. Vilatans i vilatanes, poble tot de Puigverd, en nom del nostre rei i senyor, soc enviat per fer-vos saber el seu desig d'acabar amb la terrible plaga que ens afecta. No podem seguir amb la contínua opressió del nostre enemic i el seu drac. És per això que soc enviat per fer-vos pública la seva proclama. Si hi ha a Puigverd o a les seves contrades un cavaller, un guerrer o encara que sigui un aguerrit plebeu,
Jo, Pere IV, recompensaré amb la mà de la meva filla, na Elisenda, a qui faci acabar el nostre enemic i el seu drac. He dit, signat, Pere IV, rei de Puigverd i les seves contrades. A l'escoltar el missatge del rei i la valuosa recompensa que obtindria el valent que matés el drac, el poble ho celebrà. qui mati el drac. És que ja no et recordes les paraules d'amor que vos mateix m'havíeu jurat quan érem ben petits. Perdoneu, mi senyora Elisenda, però les paraules que acabo d'anunciar al poble
Aquestes no eren meves. Aquestes eren les del meu rei, les del meu amo i senyor, les del teu pare. Les meves paraules són meves i aquestes me les he de callar. Per tant, voleu dir que no les heu oblidat del tot? Que el que vareu dir-me ho he de seguir recordant? El primer amor, aquell que sorgeix de l'interior del nostre cor i que la nostra llengua converteix en boniques paraules, un home enamorat com jo, com voleu que les oblidi? Que feliç em feu, perquè voleu dir-me que em segueu estimant, veritat? Com el primer dia. Fent així, les vostres paraules han enanes al meu cor. Parlaré amb el rei i amb la reina, la meva mare. Oh, pare meu i senyor, què és el que acabo d'oir al vostre missatger? És que no teniu en compte els meus possibles sentiments? Elisenda, dona, has d'entendre el teu pobre pare. Escolta'm bé, em sap greu haver de dir, però... Escolta'm, no es podria trobar alguna altra mena de premi per donar a aquest jove que es deslliure del drac? No sé, uns terrenys, un títol nobiliari, una baronia, un ducat... Res, com la mà d'una princesa, que el dia de demà el pugui convertir en el futur rei del nostre país. Però, pare, i els meus sentiments? Filla meva, una princesa no pot tenir sentiments propis. Per tant, després d'haver-ne parlat amb els meus consellers i d'acord amb la teva senyora mare, la reina, he pres aquest determini. Donaré la teva mà al valerós cavaller que en deslliuri del drac, omple d'espant i de temor les nostres terres. Però vos seríeu capaç d'entregar-me un desconegut, per més valent que fos? Elisenda, dona, les obligacions d'un rei envers dels seus súbdits són moltes i de vegades molt doloroses, dona. Però jo no puc ser moneda de canvi. Com em podríeu donar un estrany? Si per ventura trobéssim aquest jove guerrit que ens deslliurés del drac, ni per mi, ni per tot el poble, ja no seria un estrany. Ja, però per a desgràcia meva continuaria sent per a mi. Elisenda, dona, ja veuràs com l'acabaràs estimant. Ja ho veuràs. Tu sempre has estimat el teu poble. N'ets la princesa. Actua com el que ets. Tan sols t'ho demanem. Quan t'ho podríem manar? Sí, em soc la princesa, que l'estimo molt al meu poble. Però també tinc el meu cor i soc una dona enamorada. Ja n'hi ha prou. Una princesa tan sols ha de fer de princesa. I es deu al seu poble i al seu rei. La princesa no surti del castell. La princesa, presa de la por per veure's lligada a un home que ni coneix ni estima, va decidir desobeir les ordres del rei. Es va vestir de vilatana i, sense cridar l'atenció, va passar desapercebuda entre la gent del mercat per anar trobant Roger.
vestit de palau. Roger, ha estat endebades. Sa majestat ha estat inflexible. Diu que el seu deure de rei és superior al seu amor de pare. Ell és el rei i ell és qui mana. Jo ho entenc perfectament. Els nostres somnis, Elisenda, són impossibles. Mai podrem estimar-nos. Per què? Qui ho diu, això? Per sort, per desgràcia, no existirà mai aquest magnànim que ens deslliuri del drac. Encara que no arribés mai aquest cavaller, vos no deixareu mai de ser la princesa. I jo? Què sóc jo? Què voleu dir? Torno a preguntar-vos. Qui sóc jo per aspirar a la vostra mà? Que què sou, dieu? Sou l'home que m'estima i el que jo estimo, bojament. Què més voleu? Als ulls del món no n'hi ha prou. Jo només sóc el cavaller del rei, el seu servidor, i vos sempre sereu la princesa. Hem de pensar que som de diferents classes socials, de diferents mons, i sempre podrà arribar un cavaller que per motius d'estat o del que sigui us farà la seva esposa. Però jo us estimo, vos. I jo també. Però mai podrem estimar-nos. La situació era cada cop més macabra, ja que no quedaven més lladregots ni malalts per sacrificar-los a la bèstia. Així doncs, poble i rei van acordar fer un sorteig popular, on l'atzar escolliria la víctima del drac. La Disor va escollir la princesa Elisenda. Avui no puc parlar-vos com a rei. Avui ho haig de fer com un més de vosaltres. Ho faig com a pare dissortat de la meva única filla. Com tots vosaltres ja sabeu, la Disort ha entrat també a palau. Ja que el fatídic sorteig d'oferir una donzella al drac ha designat a la princesa Elisenda com a víctima. Però és la meva filla, la hereva del reialme, la que el dia de demà hauria de ser la vostra reina. Per tant, us demano que si voleu podeu deslliurar-la de tan trist destí. Us demano que sumeu les vostres mans a la dels que ja les han alçat per indultar-la. Que el cel us pagui la magnanimitat i la generositat del vostre gest. Us ho agraeixo de tot cor. Gràcies també a vos, pare. Gràcies també als que heu alçat la vostra veu al meu favor. Gràcies fins i tot als que voleu que es compleixi la voluntat del sorteig, perquè demostreu que sou lleials complidors de la llei. I teniu raó, ja que a més de ser princesa, també soc del poble. I com altres donzelles companyes meves de la vila, ho he de fer. I per això vull compartir trista Disor. Només em queda una esperança. Déu, no
I la princesa, deixeu-la per la meva bèstia preferida.
quan tot es donava per perdut, va aparèixer com un raig d'esperança, un genet blanc que semblava enviat pel Senyor. Llavors, el rei. Vull comunicar-vos que res heu de temer, que Déu, nostre Senyor, ha escoltat els vostres precs i m'envia a mi, el cavaller Jordi de Capadòcia, per a vetllar per tots vosaltres. I per tant, no heu de patir per la sort de la vostra filla, la princesa. Gràcies, cavaller gloriós. La meva filla no mereixia tan trista sort. Ni ella, ni cap de les donzelles sacrificades fins al dia d'avui. Per això, sóc un enviat del cel, per a deslliurar-vos del maligne. Perquè per fi, el poble s'ha recordat de l'Altíssim, i ell vol alliberar-vos d'aquest pesat tribut. Confieu en ell, i quedareu lliures d'aquesta pesada càrrega a la que els homes del drac us havien condemnat.
d'Elisenda havia triomfat. Però compte, vilatans, perquè la bruixa no en té mai prou i pot tornar. Cavaller, gràcies us siguin donades des la vostra gran proesa que ens deslliurà del drac i els seus homes. L'heu vençut en bona llei i ara és a mi a qui toca complir la paraula donada. Davant tot el meu poble vaig prometre oferir com a premi de la gesta que acabeu de complir la mà de la meva filla. Si la voleu, la princesa Elisenda és vostra. Però pare, i on queda la meva voluntat? No temeu, vella damisela. No són pas aquestes les meves aspiracions. Permeteu-me que tingui unes paraules amb el vostre pare i senyor. Majestat, gràcies pel vostre oferiment. Present més de l'e no podíeu oferir-me i jo us el remercio en tot el que val. Us felicito també, ja que veig que sou home de paraula i sabeu complir aquella que heu donat. Gràcies un cop més. Però jo sóc Jordi de Capadòcia, servent del Déu dels cels i la terra. La meva missió és tot una altra. He estat enviat per ell per deslliurar el vostre poble del mal que patia. Amb l'ajut del cel ho he aconseguit. Ara només espero i desitjo que vos i el vostre poble sigueu sempre fidels al Déu que m'ha enviat. Vos ho heu dit, cavaller. Sempre procuro complir la meva paraula. Per tant, parlant en nom meu i en el del meu poble, puc garantir que sabrem ser fidels i agraïts eternament al qui ens ha protegit del mal que ens afligia. Veritat, poble estimat, que puc garantir al cavaller Jordi de Capadòcia que tots nosaltres sabrem ser fidels a tot el que ell ens pugui demanar? I que la seva memòria serà per nosaltres sempre recordada? Gràcies, poble estimat. Des ara, deixeu que la princesa parli amb el cavaller alliberador. Cavaller Jordi, gràcies us siguin dades per la vostra gran gesta. Humanament, sou vos que l'ha fet. Gràcies que també sabré donar a qui tant s'ho mereix. I d'altra banda, vull agrair-vos que no hagueu acceptat l'oferiment de Sa Majestat, el rei. Així, jo d'aquesta manera quedo lliure. M'enteneu, bon cavaller? Vingueu, vella damisela. Potser només és una rosa, potser només una flor, però la seva formosor i perfum pot unir per a tota la vida a dues persones que s'estimen. Més ara deixeu que davant de tot el poble faci una petició al rei. Majestat, fa uns instants vos m'heu ofert la mà de la vostra formosa filla. Ja us he explicat els poderosos motius per no poder-la acceptar. Però aquest lloc que vos tan generosament m'oferíeu, de ben segur que seria acceptat de molt bon grat per un jovencell que tinc aquí molt prop meu. De ben segur que no té títols nobiliaris,
però té tota la noblesa que li fa falta en el seu cor. A més, a la Elisenda, la vostra filla, la faríeu molt feliç. Veritat, princesa? Com ho sabut, cavaller admirat? Els ulls d'una donzella enamorada són molt eloqüents. Majestat, doneu la vostra reial aprovació? Si el cel així ho ha disposat i el seu missatger aquí present sembla venir-ho, què voleu que jo hi faci? Gràcies, mon pare i senyor. Roger? Elisenda? Cavaller Jordi! Gràcies al cavaller Jordi, el poble quedava lliure del drac. La pau al reialme havia tornat de nou. L'amor del Roger i l'Elisenda havia triomfat. Però compte, vilatans, perquè la bruixa no en té mai prou. I pot tornar.